Va evolucionant el projecte. De mica en mica s'omple la pica i totxana a totxana es construeix una nova seu. Així ho creu la Fundació Avant, una entitat sense ànim de lucre que ofereix suport integral a persones amb malalties neurològiques i les seves famílies des de fa 30 anys. Acaben de presentar una campanya de captació de fons que es diu La Totxana Solidària. Aquests blocs d'argila fets pels usuaris i usuàries són clauers i es poden adquirir fent un donatiu de 10 euros. Les aportacions han de servir per donar un impuls definitiu a la rehabilitació de la nau Pont, Aurell i Armengol i convertir-la en el nou centre d'Avant a Terrassa. Aquesta petita totxana és simbòlicament les totxanes que necessitem per poder construir el nou centre d'Avant de Terrassa. I és amb el que pretenem donar a conèixer a tota la ciutadania el nostre nou projecte d'aquest local. Actualment l'entitat ocupa una part del centre cívic Avalí Estranger. La nova seu del centre tindrà 1.500 metres quadrats per oferir més i millors serveis. Aquest equipament servirà per poder prestar servei a nens i a nenes i persones adultes amb eines tan importants com és la fisioteràpia, logopèdia, teràpia ocupacional i neuropsicologia, així com servei d'atenció diurna en situacions de dependència, programes de prevenció per a persones no diagnosticades, formació i campanyes de divulgació, entre d'altres. Els clauers es poden aconseguir a la seu d'Avant, a la pàgina web i a les parades informatives que hi haurà a nombroses activitats o també per Bizum. La nau ha estat cedida per l'Ajuntament per un termini de 50 anys. El 2024 hauria d'entrar en funcionament. El pressupost total és de 2,5 milions d'euros. La campanya de micromecenatge és també el tret de sortida dels actes del 30è aniversari. L'Avant vol més presència al carrer, difondre els seus serveis i arribar a tots els possibles usuaris i usuàries.